la gent ho olora. La gent sap que tu la vas a liar. I això, Maris, és la verdadera sororitat. Quan tu entres a ese bany en el mòbil de voy a escribir un mensaje a mi ex, perquè amunt dius, no, veo la puesta y la subo, vaig a enviarle un audio. Clar que sí, també, perquè jo puedo. I aleshores tu entres i de repent tot ese bany fa. I algú se t'acosta i te diu, tía, un momento, baja eso, no queremos que nadie salga herida. Herida la que me dejó ella. Me dijo que me quería y me dejó. ¡Qué mentirosa! Y con tingues un peliu de sort, se te queda hasta un cuarto de bany lliure. Que es que eso es Mercurio retrógrado que se junta con Saturno en la quinta avenida de la 314 de Harry Potter. O sea, y tu entres en algú perquè t'aguante la porta. Perquè tu pixar en algú pots, però que algú t'obriga a la porta de colp, tu per ahí no passes. Això també és penalitzar, però bueno, jo les amigues que tinc, i no m'amague, les amigues que tinc són heterosexuals. No vull os, no passa res. Se les ha d'estimar, se les ha de donar carinyo, no les assenyaleu. Si teniu un amic hetero, li podeu presentar també, que s'ajunten. O sea, recordeu, con vuestras piedras hacen ellas su pared. No les assenyaleu. Perquè prou tenen, Mari Carmen, prou tenen.